Bona vesprada. Avui en Berca Televisió repassem alguns temes d'actualitat amb el programa Al Detall, en el que aprofundim un poc més amb els protagonistes de les notícies més recents de la ciutat. L'Associació d'Empresaris Algemesinencs celebra enguany el seu 10è aniversari i amb la intenció de celebrar-ho han portat a terme un acte que va reunir a una gran part de l'entramat empresarial, comercial i econòmic de la ciutat. Coneguem de seguida què va donar de si este acte i repassem amb un reportatge els 10 anys de vida d'esta associació que cada any augmenta el número de socis. L'Associació d'Empresaris Empal compleix enguany 10 anys i ho han celebrat en un acte al que no van faltar una gran part dels seus associats que ja sobrepassen el centenar. Es tractava d'un acte que va tindre lloc al Centre Polivalent Verge de la Salut per celebrar este aniversari i sobretot per celebrar l'impuls aconseguit en estos 10 anys per a continuar en el futur. L'acte va comptar amb la presència de molts empresaris de la ciutat, de tota la corporació municipal i amb el conseller d'Economia Sostenible, Sector Productius, Comerç i Treball, Rafael Climent. El conseller va destacar no sols la tasca d'Empal com a agrupació d'empresaris, sinó també la seva implicació social i el seu treball per millorar la vida del GMSI. Ja ho crec, importantíssim, no? I a més importantíssim perquè el que he pogut constatar jo d'Empal és que és una associació que no única i exclusivament es dedica a millorar un poc el teixit productiu i estar donant suport sols a l'empresariat, no? Sinó que també té una implicació social en el GMSI important, no? Ajudant a emprenedors, ajudant a dones, a discapacitats i demés, i per tant això és un indicador de la responsabilitat social que tenen l'empresariat, que té Empal en si, i per tant hem de posar en valor que entre totes i tots hem de fer que la societat siga cada dia millor, estiga més cohesionada, i una associació com Empal, personalment em costa que això està fent o no, i per tant hem de donar l'enhorabona per aquesta constitució, per 10 anys de treball continuat millorant la vida del GMSI i col·laborant en les diferents associacions i, com no, en la institució importantíssima com és l'Ajuntament, i no puc fer una altra cosa que dir que associacions com aquestes en calen més per seguir cohesionant al màxim la nostra societat. Per la seva banda, l'alcaldessa de la ciutat, Marta Trenzano, va ressaltar la necessitat d'una associació com Empal per a treballar colze a colze amb el consistori per fer front a la crisi econòmica que ha afectat a les empreses i a l'economia en general. Sí, jo sempre he dit que el que governa veient l'Ajuntament està molt a soles i necessita de l'ajuda de la pròpia societat civil, dels agents socials, econòmics, i nosaltres som afortunats de tindre dues associacions molt importants al nostre poble, pel que a la promoció econòmica es respecta, com és AXA i en este cas Empal, que és aquí venim a celebrar el seu aniversari. Jo he de dir que amb Empal no només hem trobat un col·laborador, sinó que hem trobat un aliat amb el qual estem dia a dia treballant conjuntament per intentar resoldre els problemes que la crisi greu que ens ha assetjat durant tant de temps encara ens ha deixat, i intentant crear oficines d'assessorament, plans de dinamització econòmica, tot colze a colze amb ells per intentar revertir una miqueta la situació i que el GMSI torni a ser un poble punter des del punt de vista industrial. També la regidora d'Indústria, Palma Gido, va agrair el treball realitzat per Empal amb ja més de 100 empreses associades i amb l'objectiu comú de treballar de forma unida. Yo creo que lo más destacable son que son un ejemplo de lo que ya está, parece que muy manido, ¿no? Pero que es una verdad como un templo en su caso, que es que la unión hace la fuerza. Ellos son una sola voz, representan a más de 100 empresarios de la ciudad de Algemesí, pero luchan siempre por un objetivo común. Yo agradezco muchísimo que hayan estado a mi lado estos 3 años haciendo de canal de comunicación entre los empresarios y el ayuntamiento y la institución para saber cuáles son las prioridades, cuáles son las necesidades de nuestros empresarios y cuál es el camino que tenemos que trazar y caminar juntos, no solo a corto, sino a medio y largo plazo, para que Algemesí sea una ciudad próspera y además seamos un referente en la comarca a nivel de promoción económica, sin duda. Des d'Empal es mostraven satisfets del balanç d'estos 10 anys i de la feina realitzada amb les empreses algemesinenques.
molt content, perquè són 10 anys de l'agrupació empresarial, 10 anys que hem estat treballant i defendent els interessos dels empresaris, i després de 10 anys, una resposta com esta, on tenim l'acte ple de gent, l'alcaldessa, el conseller i Palma, pues contentíssim. L'acte, a més de reunir els agents econòmics, socials i polítics de la ciutat, va servir a més per fer balanç dels 10 primers anys d'Empal, amb, entre d'altres, una exposició fotogràfica que repassava un a un els 10 anys de l'associació. En abril de 2008 naixia Empal, Empresaris del GMSI. La seva acta de constitució va ser una firma oficial en la Sala Noble de l'Ajuntament. Van ser 10 les empreses fundadores i al llarg dels anys s'han anat sumant noves adhesions fins a ser la realitat que és avui, una entitat empresarial amb 136 associats en abril de 2018. Amb l'objectiu inicial d'aglutinar els empresaris de tots els polígons industrials de la ciutat, així com de diferents sectors industrials, la seva acta fundacional ja reflectia la voluntat d'acollir a tota classe d'empreses. Bueno, Empal naix en el seu dia a raïs de que quan se constitueix el polígono de CEPES, la mateixa entitat de CEPES ens obliga a constituir una entitat de conservació. Clar, muntant l'entitat de conservació i a raïs d'ahir ens donar en compte que veia falta en el poble pues, algo que aglutinara a l'industrial, perquè el que és el comerç estava prou ben representat, però que la indústria estava pues, un poquitiu fuix. De fet, era pràcticament la mateixa directiva que hi havia en Cotes que la que forma en el seu dia Empal. El problema és que Empal naix en companyia pràcticament de la crisi, i els principis, pues, la veritat, si eren prou durs, costava prou, la gent no ho veia massa. Així com avui és una entitat molt representativa del poble, antes pues, pràcticament no érem ningú. Com una inquietud que sempre havia tingut de que el GMSI necessitava potenciar tot el que és el tema industrial, i era algo que era imprescindible que naixguera, que podia estar més o menys encaminat, però era algo imprescindible. El GMSI devia de començar a anar veient a la indústria no com una enemiga, sinó com una col·laboradora de cara al futur. Mirant des del temps es veu que queda molt per fer, que la mentalitat comença a canviar, que realment és algo important i ojalà s'haguera pogut fer 10 anys antes. Bueno, els inicis d'Empal naixen pues, pràcticament al poc de temps d'haver entrat, pràcticament als 2 mesos, en una reunió que tenim en el primer president que va haver, en Miguel Candel, que era un empresari nostre important, el més important que n'hi havia del sector del moble del GMSI, i parlant amb ell comenta pues, que, bueno, que devia haver un sector empresarial i una associació, i jo estava convençut que sí, perquè dels pobles que jo havia estat i en la meva feina en el sector financer, pues, evidentment, en tots els llocs, el sector diguem, de l'empresari és el fonamental. I, de fet, nosaltres sempre ho hem de fer, que si algú té que crear llocs de treball i que fer que un poble vagi endavant, té que ser l'empresa privada la que té que treballar, i, evidentment, necessiten un apoyo de lo que són els organismes, en aquest cas l'Ajuntament, però també els organismes autonòmics de la comunitat i de l'Estat. Bé, els inicis d'Empal, indudablement, que va ser una iniciativa que va sorgir arrel de constituir el polígon industrial de Cotes. Nosaltres entenem que en tot moment és necessària la unió per a que hi hagi força. Aleshores, la unió dels empresaris, la unió de tota la gent, totes les empreses, totes les persones que s'havien col·locat en el polígon industrial de Cotes, necessitaven unir-se, constituir una unitat de manteniment, una unitat d'esforç per mantenir el polígon, per projectar-se. Ixe embrió de necessitat d'unir els empresaris en una ixa entitat de manteniment, conservació i força del polígon industrial va ser, diríem-ne, que la idea matriu que va
originar el que, bueno, i a més dels empresaris que estan ubicats en el polígon industrial de Cotes, la resta d'empreses que estan en altres llocs ubicats en el terme municipal, unir-se i formar aquesta associació d'Empal que ha sigut la que ha estat durant aquests anys donant aquesta unió, aquesta força a l'empresariat de la nostra població. Compten les cròniques de l'acte fundacional que la idea de la creació de l'associació va néixer dels mateixos empresaris a fi de promoure l'entramat industrial de la ciutat, de potenciar serveis conjunts i d'obtindre també, de forma conjunta, subvencions i ajudes de les administracions públiques. A dia d'avui, a més de ser una sola veu que agrupa i treballa pels interessos de les empreses, en aquests 10 anys s'ha convertit en un agent social més, motor de la política econòmica del poble del Gemesí. Pues a veure, jo vaig tindre la sort de poder compartir durant tota una legislatura, la legislatura passada, 2011-2015, com a regidor d'Indústria en l'Ajuntament del Gemesí, pues vaig poder tindre una relació estreta amb Empal, que és una organització empresarial que me mereix tot el respecte del món. Para cualquier concejal lo más importante es tener un tejido asociativo detrás que responda y que haga un poquito de portavoz, de voz, ¿no? De todo el sector. Para mí es importantísimo conocer, son un canal de comunicación que hace que pueda conocer cuáles son las prioridades, las necesidades y la voz que tienen estos empresarios y comerciantes del pueblo. Yo, para mí es un apoyo vital. Conozco otras poblaciones que no tienen la suerte que tengo yo, de además tener una asociación de empresarios consolidada ya con 10 años de experiencia, que todos aprendemos con la experiencia y que te hacen de canal de comunicación con quien necesitas conocer y saber cómo, qué necesidades tienen, qué necesitan y ver cómo puedes trabajar para ayudarles, es imprescindible. En primer lloc, m'agradaria felicitar-vos per ixe desè aniversari que compliu aquest any. 10 anys ja és una edat no suficientment elevada com per a començar a fer balanç de tot el que heu vingut aconseguint per la promoció econòmica del nostre municipi durant tot aquest temps. La veritat és que per a les institucions públiques que tenim encomanada la tasca de governar i de dirigir les polítiques per a la nostra ciutadania, és una tranquil·litat tindre un interlocutor amb el que hi parlar sobre temes importants com en este cas ho és la promoció econòmica. I la veritat és que amb vosaltres no només hem trobat un interlocutor vàlid, sinó que també hem trobat un aliat a l'hora d'aconseguir i d'assolir els objectius comuns i compartits que ens hem proposat per a que l'economia del Gemesí prospere i per a que puguem assolir el progrés. Crec sincerament que és necessari que la pròpia societat civil s'organitze en col·lectius, en associacions, en agrupacions com és la vostra, per a estar sempre present en aquest procés de presa de decisions del que vos parlava abans. Vosaltres crec que sou un bon exemple del que una societat civil organitzada pot aconseguir per als seus interessos. Crec que hem treballat conjuntament durant aquests 3 anys que jo he estat alcaldessa del nostre municipi i crec que podem assolir reptes conjuntament treballant colze a colze. 10 anys després, Empal és una entitat plenament reconeguda per les institucions locals i autonòmiques i porta a terme nombroses activitats al llarg de l'any. En 10 anys, Empal ha trencat la barrera industrial i s'ha ampliat amb la presència d'autònoms, xicotetes i mitjanes empreses comercials que li han donat un nou impuls i projecció a l'entitat.
assemblees d'Empal s'han convertit en un termòmetre que cada any congrega el món polític, empresarial i social per analitzar l'estat de l'economia local. Empal treballa conjuntament amb l'Ajuntament del Gemesí en la dinamització de l'economia local a través de l'Oficina Tècnica Econòmica. També ha fet extensiva eixa col·laboració amb la Generalitat Valenciana i s'han firmat nombrosos acords amb empreses locals, sempre en l'esperit d'ajudar als associats i tractar de millorar l'economia local. Avui, 10 anys després, s'obre un nou camí de futur d'ampliar i millorar tant Empal com l'economia del Gemesí. El futur d'Empal qualificaria de millora contínua. En aquests 10 anys ha consolidat l'engranatge i ha fet una base bona i forta. Primer, organitzat l'associació en grups de treball independents. En una bona línia a seguir, que és el pla de dinamització que s'ha format. Ara reforçat en l'Oficina Tècnica Empresarial OTEA, en perfecta harmonia amb les associacions locals i en el cas de la comercial AXA, i col·laborant al 100% amb l'Ajuntament del Gemesí, en companyia de la capacitat que té per readaptar-se i treballar, la nota seria progressa adequadament. Crec que pot desenvolupar un paper prou important, perquè fa de vincul d'unió entre empresaris i ajuntament. Perquè, de fet, la relació en els ajuntaments que n'hi ha hagut sempre ha sigut prou fluida i prou bona. Entonces, bueno, en aquest moment hi ha una molt bona relació, s'està treballant a muntó per al futur del poble, i no s'està treballant per Empal, sinó per al futur del nostre poble, per tots, no només per Empal. Crec que la relació serà bona i anirem a més. En un moment en el que la globalització ja fa anys que ha imperat en el món, indudablement que un empresari aïllat té poca possibilitat de creixement, té poca possibilitat de trobar una bona acollida en un mercat que està globalitzat, en un mercat mundial. De fet, totes les empreses en aquests moments, totes estan unint-se, estan constituint grans conglomerats industrials. Aleshores, nosaltres tenim un empresariat molt menut, un xicotet empresari en general en la nostra població, i això encara obliga més a que aquesta unió siga forta, a que aquesta unió existisca. Per tant, el futur passa perquè Empal s'ha de potenciar. L'empresariat d'ací d'este poble ha d'unir-se per a constituir una força més potent, una força que li doni més projecció en el mercat, perquè indudablement un empresari produeix un producte i necessita aquest producte posar-lo a la venda en els mercats. I si és possible intercanviar experiències, és possible on un empresari del poble ha obert mercat puga un altre empresari trobar en el seu recolzament una possibilitat de vendre el seu producte, és una necessitat, indudablement, que hi ha que potenciar i que Empal deu d'estar treballant molt aquest aspecte per possibilitar que hi hagi un empresariat fort en aquest poble, la possibilitat de captar noves empreses i la possibilitat de compartir mercats per vendre cadascun el seu producte, que en definitiva és el que dona riquesa, productivitat a cada una de les empreses i treball en la nostra població. Bueno, els propis empresaris són els que més saben el que ells necessiten i el que fa falta per a la ciutat. I ells, evidentment, si no tenen recolzament de l'administració, tant local com autonòmica, doncs va ser difícil que puguin anar endavant. Doncs ells són els que al final tenen que dinamitzar la seva funció, tenen que gestionar, tenen que fer que les empreses siguin rentables, que siga la nostra ciutat atractiva, que ho és també per la situació geogràfica que tenim, ja que estem al costat de la CV42, tenim línia de ferrocarril, tenim l'eixida de l'autopista sinó el Gemesí i a més estem a 30 minuts escassos del port de València. Tot això n'hi ha que fer-ho valdre i potenciar perquè a la nostra ciutat vinguin a 3 empreses a ubicar-se, a estar i a apoyar també a tot el que és el sector empresarial i també la gent que es comença també, l'emprenedor. Realment crec que és el verdader impulsor, no? En l'Ajuntament anem passant persones, anem fent el millor que podem, tenim idees, tenim projectes,
però crec que el que no ha de desaparèixer mai és la nostra associació, l'Associació d'Empresaris. Jo, quan vaig començar la meva legislatura, ja els vaig transmetre que havia arribat al tema polític d'una forma casual, per una demanda del que entonces era l'alcalde d'Algemesí, Vicent Ramon. Jo era un empresari, jo era un company de tots els empresaris d'Algemesí i l'únic que podia fer era un pont d'unió entre la part empresarial i la part política. No me considerava polític. Per tant, crec que sempre som els empresaris els que millor podem fer-li les demandes i les necessitats que nosaltres tenim a l'Ajuntament. Per tant, crec que el paper d'Empal és fonamental. Sense Empal, possiblement cap de les legislatures anteriors, comptant la meva o l'actual, podria desenvolupar coses en Algemesí tan necessàries i tan exactes com totes les demandes que ens fan Empal. I felicitar a Empal per aquest 10 aniversari, que espere que siga simplement un anecdòtic, un 10è aniversari dels milers d'aniversaris que celebrarem junts tots els empresaris. Sense Empal, l'empresa d'Algemesí no seria res i crec que això és un honor i un orgull el que esta nit puguem estar reunits així tantíssima gent al voltant d'una associació empresarial que és la nostra, Empal. Pense que n'hi ha una participació important per part dels emprendedors. Juan Carlos està portant molt bé aquesta continuïtat que duia de Miguel. Miguel va fer una llavor important en aquesta primera fase. Juan Carlos està consolidant-la. No és Juan Carlos, és tot l'equip de gent que n'hi ha. Realment els que estem ahí som uns enamorats del nostre poble i som uns enamorats de la nostra gent. En els últims anys està produint-se aquest canvi i que n'hi ha que veure-ho en més transcendència de la que s'està mirant. Pense que, independentment de que s'estan fent accions i són molt importants, des de l'oficina d'OTEA, en aquest moviment que hi ha hagut i tota aquesta gestació que és complexa, tot això sense una visió a més llarg plaç no val per res. Realment l'Ajuntament, i no em refereixo només a l'equip de govern, sinó tant uns com altres, com els que estem en Empal, o inclús un foro participatiu dins del poble, hauríem d'estar pensant en quin poble volem d'ací 20 anys. I indudablement això passa per la indústria. Passa per molta més voluntat política, voluntat política com l'actual, com la que governa qui governa, al final són tots els que per unanimitat voten les coses i tots els que per unanimitat i sobre uns mínims que hem de ser més exigents ens marquem quin és el futur que volem pel nostre poble i quin és el futur per la nostra joventut, que al fi i al cap és el futur de tots. Jo crec que el paper d'Empal és vital, ¿no? És imprescindible, nosotros lo necesitamos, hemos trazado un camino consensuado a medio y largo plazo en el que ellos son agentes activos. Necesitamos ir con ellos de la mano, trabajar codo con codo con esta visión de futuro para que el tejido comercial y empresarial de Algemesí sea más fuerte cada vez y yo creo que sea además un referente económico en toda la comarca. Además, yo creo que es importantísimo dejarse ya de lado el individualismo, ¿no? Que es tradicional de algo en el que la competencia, un sector en el que la competencia te marca y a veces te hace olvidarte del vecino de al lado. Ellos no, ellos aunan todas las voces, trabajan por un bien común, que yo creo que es imprescindible, y espero que consigamos ser referentes de innovación, de fuerza y seamos desde luego un ejemplo a seguir en la comarca. El papel de Empal ha de ser de protagonitzar juntament amb el govern municipal, en primer lloc, l'establiment dels objectius comuns i compartits que tenim i, en segon lloc, en com buscar les maneres de fer-los possible, és a dir, a través de quins plans, de quins programes que ens proposem conjuntament podem capgirar per fi aquesta situació econòmica que encara que és cert que va a millor, doncs encara es veu assetjada una miqueta per les conseqüències d'una crisi molt, molt dura que hem patit en l'última dècada.
Amb molts anys d'experiència a les seues esquenes, Salvador Pujol porta endavant una ramaderia al terme d'Algemesí. Avui obri les portes de sa casa a Berga Televisió per mostrar-los com es porta la ramaderia Pujol Gómez. La ramaderia Pujol Gómez ha fet la marca dels primers xònecs amb el seu ferro. Fins a arribar a aquest moment, el ramader Salvador Pujol ha recorregut un llarg i difícil camí per tal de crear les instal·lacions i adquirir els primers animals en els que començar a construir la seva ramaderia. Aquesta aventura en el món de la ramaderia es va fer visible fa poc més de 2 anys, quan el cortijo de la ramaderia Pujol Gómez, situat al terme de Carlet, es va realitzar un tentadero de vaques per tal d'escollir a les que serien les mares dels primers xònecs d'esta ramaderia. Tentadero va ser lo primer que vaig comprar de lo de Sotillo Gutiérrez, compré 20 animals i començarem a provar tots els animals d'aixos 20. Desecharem gran part d'aixos animals perquè volien coses noves i entonces li comprem a los ronceles. I aquest dia va ser 71 vaca de los ronceles, que va ser a provar, i se va tentar una vaca nascuda així, en casa, de lo de Sotillo Gutiérrez, que també va ser a provar. I a partir d'ahí, quan comencem ja a comprar lo de... al Pau de Test, comprem una altra punta de vaques del Soldado i una altra de Rocío de la Cámara, tot procedent de Núñez del Cubillo. Comprarem un bou, se tentar, no mos agradà, i el llevarem. I ahí estem ara, que les vaques començaran a parir i fa un any que començaran a parir les primeres vaques i l'altre dia va ser quan se va marcar i se tentaren els primers productes. I en veritat, molt bé. En este tentadero, el ramader busca en els animals una sèrie de característiques molt concretes, les quals vol que mantinguin els futurs animals que portaran el nom de la ramaderia Pujol Gómez. Lo principal es que en el caball que me responga com a mi m'agrada, ¿vale? Perquè cada ganader té el seu criteri. Jo tinc el meu personal, de que vaig al caball les vegades que jo crega oportunes, després que en la muleta, per exemple, quan tixa a la plaça, que tinga, que diga algo quan tixa a la plaça. I en la muleta, pues nada, que clave el morro per terra, que vaig a llarga per un pito i per a tres. I que tinga transmissió. Perquè si té molta noblesa i no acaba de tindre aquesta transmissió que jo busque, doncs també se desecha. De fet, del semental que tenim ara, de 2 animals se n'ha provat uno. Uno va ser menys bo, que no m'agrada gens, i l'altre va ser m'agradar. M'agradava un montó. Tenia fijesa, no obrint la boca en ningú moment, i en fi, va respondre al cavall com jo volia, i n'hi ha una vaca que s'ha provat. Entonces, primer tentadero en animals de la casa, bé, no me puc queixar. Per tal de fer estos tentaderos, busca sempre persones de confiança que sàpiguen traure a la llum les característiques de vaques i bous. Així es va poder veure també durant el tentadero que es va celebrar durant la primera marca. Ve representat per Luis Meseguer. Luis Meseguer és el veedor i aquest xic ha sigut novillero, s'ha tentat s'atentar els animals i busque una persona que jo puga veure els animals i portar al xiquet este que l'apodera a esta empresa i tenen tota la fe depositant el crio, que de fet n'hi anima gens, que a la gent li va agradar molt perquè el crio... el crio té un parell d'ous, no hi clarau ja, saps? I bé, i a mi me va agradar molt el xiquet conforme tirar de la vaca i conforme la va torejar per 13 anys que té, però la veritat va molt bé. Crec que està en l'escola taurina ara de València i ell ve de La Rioja i se n'ha vingut a viure a València. Crec que en València és on millor pot desenvolupar el que ell vol. Ja dic que n'hi ha una empresa darrere d'ell i a més n'hi ha un apoderament serio en contrats i tal. Crear una ramaderia no és algo que es pot fer del matí a la nit, ni es tracta tampoc d'un capritx passatger. Alçar des de zero una ramaderia requereix de moltes ganes i molta il·lusió. Una il·lusió que per Salvador Pujol ve des que era xicotet.
Sí, pero de totes hores de que ma mare me va a parir, més clara, ja, si no se té esta afició, perquè el que està entregant el meu fill i la meva dona, vamos, això no se paga en res, perquè és un sacrifici molt gran, entonces aquesta afició que me ve de molt crio, vaig voler ser torero, sempre en la funció de voler ser ganader. No vaig arribar a res, pues mira, pues perquè o no vaig tindre sort, o no vaig entropessar en la persona que tocava, o, en fi, mil coses, no ser el primer ni l'últim. I a partir d'ahí entropessin una faena que m'ha anat bé, he luchat, he treballat, sabia el que volia, i d'alguna forma he arribat ahí. I ara no és sol és arribar ahí, és ara poder-ho arribar hasta el final, que és el que m'està posant costa munt, o sea que está costant a muntó, la veritat. En este sentit, poder marcar els primers xònecs amb el ferro de l'emblema de la seva ramaderia va suposar un antes i un després. Ara comença a veure la llum el treball de molts anys. Per mi molt important, ja dic, que és tota una vida, que t'aixites a dormir i dius, bueno, ja estic ahí, ja estic arribant, però la gent no ho entén, són molts anys esperant això i moltes zancadilles i molts problemes, que no, ja dic que no és tan fàcil lo que s'ha viscut així, que era per haver tirat la toalla, però ja dic que l'apoyo dels meus fills i la meva dona, estaré agraït a ells fins al dia que muiga, de veres, ho dic de cor, fins al dia que muiga estaré agraït a ells, perquè si no m'apoyen ells, jamás en la vida haurà pogut arribar, jamás, ho tinc clar. Fins a arribar ací, hi ha hagut un camí que no tot el món coneix, un camí no tan visible i que en moltes ocasions no ha sigut gens fàcil. Una trajectòria que no haurà sigut possible sense la il·lusió i el recolzament de la seva família. Sí, perquè fem un gasto molt gran. Jo així, quan comencin això, el primer que vaig comprar va ser la casa. La casa m'agradava com a pa cortijo, perfecte, la vaig arreglar, i a partir d'ahí es comencem a comprar terra i es comencem a muntar, a gastar diners, claro. Això ens ho hem fet entre el meu fill i jo, i la meva dona, claro. Així ha entrat molt poqueta gent. Per no dir mentira, el ruedo sí que el va fer. El van fer uns sobres perquè preferia que el feren el ruedo un sobrer i tal, però del resto mos ho han fet nosaltres poquet a poquet. O sea que portem 10 a 18 anys peleant en poder acabar, i encara queden coses per acabar, perquè jo no sóc ningú milloneti, o sea que tot és de la front i del dia a dia, i poquet a poquet anirem acoplant, fer una explotació còmoda, que no me dona molta faena, perquè jo, a part d'això, pues jo em vaig a treballar tots els dies. I quan acabo de treballar per la vespre, pues me'n vinc per casí i a preparar el menjar i, sí, arreglar els animals i tal, i tindre un cuidado d'això. Dur endavant un projecte d'aquestes característiques requereix tenir una cura especial del benestar de tots els animals que formen part d'esta ramaderia. No, són bona gent, són molt bona gent, se comporten. Ells saben quan arribo jo saben a lo que vinc, i no són animals jo entre dins, s'arregle perquè tinc entrar dins. Quan no estic jo ni el meu fill, està la meva dona i la meva filla, vale? Que jo s'ho deixo tot preparat i no n'hi ha cap problema. Dic, ai, tu quan te'n vas fora, què? Dic, a veure, està la meva dona i la meva filla. Per això dic que estan tots molt implicats. I el dia a dia, pues nada, tens que mirar, pues mira, que te pareix una vaca, ja estàs patint. Que moltes vegades ens han quedat ahí baix d'un arbre, jo i la meva dona, esperant que naixera els animals, que a veure si naixen bé, naixen mal i tal. I que a ningú animal agarre res, tens que estar molt sanitàriament parlant, tens que estar sempre molt pendent dels animals. En quant se'n mata algun peleant, és que és una cosa que tens que estar sempre molt pendent. O s'han enganxat el cap en algun puesto, bueno, o algun graciós a fer la punyeta, per exemple. O sigui que això. Un dels moments més delicats quan es gestiona una ramaderia és el moment en què les vaques han de donar a llum i han d'estar pendents de que tot isga bé. Entonces, n'hi ha que estar sempre molt pendent de que, en fi, que tot
Els primers dies ho passava fatal, tocava el veterinari a Julio Sedeño, que és un excel·lent veterinari, estic molt content amb ell, i m'hi feia, jolín, que va parir una vaca, que no està pariendo tu mujer, que és una vaca el que va parir. I jo patia per si se xitava entera, jo creia que en fet n'hi ha que parixen dretes i les novices parixen xitaes. I patint, i que va perfecte, i si l'animal, i jo ahí patia més que les vaques. O sea, això que sé que són animals, però a veure, se patix. Per tal de construir esta ramaderia, Salvador Puchol ha comptat amb el suport incondicional de la seva família, que en tot moment l'ha recolzat. És complicat del relleu que tu estàs dient, és un poc complicat perquè som molt sacrificat. No sé fins a quin punt. Primer mirarem què funciona i després adaptarem les circumstàncies de que hi hagi una persona que puga això mantindre's soles i que el meu fill siga de visita i a controlar un poc i tal, i haver una persona així en la finca. Així no se podria haver una continuïtat. El problema és que així sempre falta la peseta pel duro. M'has comprès? Entonces, és un tema que encara no puc dir-ho. El meu fill té una afició, però ja dic que no ho sé, no ho sé encara. Jo, per la meva part, mentre puc aguantar, aguantaré. El dia que no puc aguantar-ho, doncs ho sé molt. Si no puc, no puc i ja està. No pinta mal, la veritat. A més, que tinc molta fe, si no, no hauré arribat al final. Tinc fe que això arriba al seu lloc on heu d'arribar. Així doncs, en la marca dels primers xònecs, la ramaderia Puchol Gómez comença una nova etapa i busca seguir treballant per tal d'ampliar el nombre de xònecs durant els pròxims anys. Anem a veure. Nosaltres, jo el que pretendis que és lidiar novillars sense cavalls. Traure 3-4 novillars sense cavalls, que és la meva meta. La meta meva de dir, he lidiat una novilla sense cavalls en el GMSI, seria la meva meta, ¿vale? Però a partir d'ahí jo no me conforme en això sol, jo vull que anar a més puestos. Però sí que hi ha il·lusió de dir, vull que anar al GMSI. Ara no vull anar, aniré quan jo crega que puga anar, quan jo estiga preparada de dir, puc anar, aniré. Estic així, si quan arriba aquest moment m'ho diuen d'anar, aniré, que no m'ho diuen, no passa res. Estic mentalitzat i ho tinc molt clar, que diuen que nadie es profeta en su tierra. I per desgràcia les coses són així i no vaig a marxar massa en aquest tema. Saben on estic, saben el que vull, i així estic. Les aspiracions de Salvador Puchol en esta ramaderia és fer novillades sense cavalls. Al mateix temps que servir de recolzament als joves xonegers que estan començant, com els alumnes de l'Escola Taurina de València. El que passa és que hem començat ara i, clar, a veure, no tinc gènere encara per poder... L'Escola de València, de que vinga. I tot el professional que vulgui fer alguna cosa, doncs res, així estem. O sigui que no... Però el que passa és que estem començant encara, i l'any que ve tenim patentar, n'hi ha poquets animals també, però ja d'ací 2-3 anys és quan ja se va a veure realment, perquè això és molt llarg. Això no és arribar i besar el sant. Ara, que s'adapten els animals, que te pareixin tots, que no tinguis ninguna baixa, i esperar-te 2 anys per poder provar aquest producte. O sigui, que és molt llarg, ja m'ha acabat de començar. Sí que tenia ganes ja d'errar en el meu ferro, perquè són 17 o 18 anys esperant aquesta oportunitat ja de poder dir al seu ganader i vaig a marcar en el meu ferro, que crec que sóc el primer ganader que n'hi ha al GMSI que tinga ganaderia en el ferro propi. Arribar a realitzar la marca dels primers xònecs ha sigut el final d'un treball de molts anys. No obstant així, encara queda molt de treball per davant i ara dona inici a una nova etapa. Este nou camí que s'obri davant de la ramaderia Puchol Gómez no serà ni menys curt ni menys fàcil, però amb il·lusió, constància i paciència es treballarà per seguir fent créixer el nom d'esta ramaderia. Anem a veure.
jo no vaig a lidiar correu des de bous, ni novillars en picaors, no pot arribar massa lluny, l'únic que vull aconseguir és que els animals se m'estiguen, que els torerets que es comencen es buiguen, perquè ahí està l'aventura de Giovanni, per exemple, de ganaders nous, que poquet a poquet van agarrant la seva meta, pues estan lidiant en molts poblets i tal, i supercontent, ja està, i això és la meta. Jo un guany perquè no tenia animals, va poder anar, però anàvem a Burgos, però jo no tinc prou, no tinc la novilla sencera i no he pogut anar. Però bueno, bé, dona igual, que és que és un tema que ja dic que tant de temps estic esperant, perquè espere un poc més, no passa res, ja arribarà. Però en el moment que arribi vull fer les coses bé. Hi ha gent que es pensa que jo ho tinc així per xuar, a bous, s'han equivocat. Estic fent les coses molt sèries, porto un cavall de picar, venen professionals a provar els animals, ja dic que quan arriba el seu moment, pues l'escola, perfecte, que vinguin, perfecte, jo encantat. Està enfocat pels xavals que es comencen, no pels professionals, ¿vale? Els professionals tenen altres puestos on anar, ¿eh? Entonces, el tema està enfocat pues, pels xavals que es comencen. Això és el camí que jo vaig emplear en això. Ara la ramaderia Puigal Gómez comença una nova etapa. Ja amb els primers xònecs, amb el seu emblema, se comença a veure els primers resultats després d'anys d'il·lusió i dedicació. Fins ací la emissió d'avui. Ja saben que poden seguir tota la informació local ací, a Berga Televisió. Bona vesprada.